Seguim amb el primer esport de l'any 2016 i ho fem ara per obrir l'apartat del Badalona i fer-ho amb en Ramon Durant. Ramon, molt bona nit. Bona nit, Toni. I hem de parlar de victòria, hem de parlar de bons minuts de joc del Badalona. Vull dir que satisfet. Sí, aquest és el primer esport de l'any, tot i que no és el primer partit de l'any del Badalona que havia empatat el primer partit a casa el dia 3 de gener, però coincidint amb el primer partit de la segona volta, és veritat que el Badalona es va retrobar amb la victòria. Ho explicarem perquè feia unes quantes setmanes, Toni. Ha plogut. Nosaltres el que anem a fer és a veure, parlem precisament d'aquest 2-0 aconseguit pel Badalona, anem a veure imatges mentre repassem la crònica amb en Ramon Sí, dèiem que ha plogut i no precisament a nivell climàtic, però sí que és veritat que el Badalona per fi va sortir endollat, va fer una primera part bastant completa en línies generals, és a dir que tant ofensivament com defensivament els de Manolo González van estar bé, L'Olimpíada Xàtiva va tenir aquesta aproximació que acabem de veure de Rubiato, molt similar a aquesta jugada d'Eugeni, que fa intervenir el porter Diego. Més oportunitats del Badrona, aquesta, tot i que la jugada estava invalidada, va ser clara de Manu Balda. Més rematades eh, que al final van suposar el primer gol després de buscar-lo amb insistència. El corna que picava Ibón, el rematava Akron i el segon pal ben situat, Toni Lau, autor del gol. Uh, feia que el seu equip arribés al descans amb 1-0. Hi ha imatges de la segona part, amb un olímpic de Xàtiva que va fer un petit pas endavant sense inquietar massa, tot s'ha de dir la porteria de Morales, amb alguna rematada tímida cap a, als tres pals o lluny dels tres pals, i la jugada final en la que Mendoza aconsegueix el gol en pròpia porteria, certificant la victòria del Badalona, en el temps afegit, 2-0, i els tres punts es van quedar a casa. amb el 1 0 el que no volíem era perdre i bueno, això fa que no tenim resultats bons últimament d'acabar de guanyar, no perdem però no acabem de guanyar i això fa que bueno, la falta de confiança generi bueno, aquesta, bueno, aquests nervis que hem tingut a darrere però també penso que la primera part l'equip ha estat bé, ha estat molt bé, hem creat ocasions, hem sigut superiors i sí que hem tingut alguna opció més per marxar bueno, no només amb l'1 1 0 sinó amb un, amb un gol més. Tot i això, bueno, molt content amb el treball de l'equip, sobretot a la primera part, ...y a la segunda pues muy con la implicación que han tenido, ...no tan a mal yo... ...pero sí a la implicación del jugador ...y las ganas de atrever el partido. Y enhorabuena al Badalona... ...porque creo que ha sacado un, un buen partido... ...un buen resultado... ...y como está todo igualado pues... ...pues muy meritorio ¿no? Yo creo que es un partido en el que tienes que estar conectado... ...hasta en el autobús según vienes... ...porque te va a exigir mucho... ...desde el punto de vista emocional... El, ...va a haber mucha exigencia... Eh, ...muchos casos alejados a lo mejor de, de, de un partido normal... eh, porque hay muchas acciones a balón parado, mucho segundo a balón, mucho rechace y bueno, yo creo que no hemos estado conectados ni desde el minuto uno. Anem a veure ara els resultats d'aquesta jornada número 20. Victòria per la... Com lògica, ara en parlarem d'aquest Balears que suma els 3 punts en l'Huracà de València. Empata un gol, a un gol entre el Barcelona i el Cornellà, golejada del Sabadell a l'Aldenc. 4-1, 2-0 del Badalona davant l'Olímpic de Xàtiva. 0 a 1, victòria de l'Hèrcules de Alacant. Al camp de Llevant, 3 a 2 a Reus, que va sumar els 3 punts davant la Pobla de Mafumet. València, Mestalla i Villarreal van guanyar a casa, tots dos amb idèntic resultat, de 2 a 0. Victòria per la mínima de Lleida davant de l'Espanyol i de l'Alcuià davant de l'Olot. Ara, en aquesta... A, a, dos equips que sumen 42 punts a la jornada número 20 i ara és el Villarreal qui es posa per davant a la classificació després d'aquesta parada de Nadal. L'Hèrcules d'Alacant és tercer juntament amb el Lleida Esportiu amb 34 punts cadascun i amb 32 el Cornellà. 29 són els que sumen l'Alcoyal i el Balears i el Sabadell en suma 28 un més que l'Aldenc amb 25 i trobem l'Espanyol bé ara mateix posicionat a la desena, al desè lloc de la taula. 11è és el Badalona amb 25 punts per darrere i trobem l'Olot, el València Mestalla i l'Hospitalet amb 22. Amb 21, la Pobla de Mafumel, l'Olímpic de Xàtiva i l'Atlètic de Llevant amb 19. El Barcelona B amb 14, el Lluzatí. I ara en parlarem d'aquest huracà de València que és darrer amb 0 punts. Abans de començar a analitzar tot el que fa referència a l'actualitat del Badalona, ho dèiem al principi, l'huracà de València, que perdia els tres punts eh, per un gol a zero, sí. i el veiem ara darrere la classificació amb zero punts. Què ha passat aquí, Ramon? Fem-ho fàcil. Ho dic perquè els eh, espectadors hauran vist classificacions de tot tipus. És a dir, pots veure classificacions amb l'huracà de València sempre amb zero punts, però amb els equips que es van enfrontant successivament a l'huracà sumant els tres punts, en d'altres classificacions ja tenen tots els de la segona volta afegits els tres punts i en d'altres classificacions hem pogut veure fins i tot que el Balears, el rival d'ahir de l'Huracan, no li sumen aquests tres punts. El que sí que se sap fins ara, el Sabadell havia de jugar el darrer partit de la primera volta contra l'Huracan, va sumar tres punts i els tres de la segona volta. El Sabadell, el més beneficiat de tots, en sis punts. La resta, tots han de sumar tres punts, els de la segona volta. Però clar, això no està encara, sembla, tancat al 100%. I si és així, doncs no, no hi haurà una altra solució. Per tant, ara mateix, el més fàcil és que l'Huracan ja és un equip descendit, ha estat desqualificat per no pagar els arbitratges, i que, eh, el més normal, si no hi ha cap contratemps a partir d'ara o no hi ha cap eh, canvi, els equips que vagin jugant contra l'Huracan de València n'hi han sumat els tres punts a la classificació. Però, clar, ara és enganyós veure classificacions perquè cadascú les eh, posa com més li convé. Molt bé, doncs nosaltres anirem analitzant, anirem seguint tot aquest tema. El que sí que nosaltres tenim clar és que hem de seguir el Badalona, la victòria que va aconseguir Ramon aquest cap de setmana. I diem, per fi, deies abans, ja ha plogut molt. Sí. Des de que no parlem de tres punts pel Badalona, ha plogut sí. molt. Sí, sí. Tres punts que es van quedar finalment a casa. Eh, siguin 25 o siguin 28, depenent de la classificació, el Badalona va aconseguir eh, aquesta xifra ahir en el partit contra l'Olimpí de Xàtiva. Eh, un Badalona que, atenció, feia pràcticament eh, dos mesos que no guanyava. El darrer cop ho va fer el 15 de novembre, jugant com a visitant al miniestadi contra el Barça B, quan va aconseguir la victòria per 0 a 1. I feia dos mesos i mig aproximadament que no guanyava a casa, des del 25 d'octubre, quan ho va fer per darrer cop contra el Villarreal B. També destaca que de les cinc victòries anteriors, totes havien estat per 1 a 0. Ahir va ser la primera, gràcies a aquest gol en pròpia porteria de, de Mendoza, que va ser per més d'un gol de diferència. Podem extreure moltes dades del triomf d'ahir del Badalona i, sobretot, ens n'alegrem de cara als aficionats que van acudir a la travessia de Montigalà, que ja ho necessitaven. Clar, dèiem la primera part molt bona del Badalona, també ho deia Manolo González, i a la segona hi ha com un punt d'ansietat que castiga molt el joc local. Sí, jo comentava també el tècnic a la roda de premsa final. El que està clar és que el Badalona va fer una primera part, com dèiem abans, completa, que no va passar problemes defensius, que va atacar bé, que va generar ocasions per marxar al descans amb una avantatge eh, prou àmplia, prou al final 1-0, i a la segona part el que passa, la necessitat de sumar els 3 punts, les ganes que tens de guanyar, eh, van posar el fre inconscientment al Badalona, sobretot en atac. Es va defensar bé l'equip escapulat, però això sí, sempre amb aquell aia a les graderies del que provocava el resultat en victòria per la, per la mínima. Al final tothom va respirar amb aquell gol en pròpia porteria, per tant, doncs un Badalona que finalment va aconseguir aquesta victòria, tot i l'ansietat de la segona part. I parlàvem de que aquest gol en pròpia porteria, que deies tu, arriba després d'insistència, de, de, de tot i aquesta ansietat del Badalona, el Badalona segueix competint i a la jugada es veu clarament la insistència del Badalona que fa que acabi aquest gol. Sí, jo li donaria un mèrit especial a Rubén Canelada, que persegueix aquesta pilota i que molt Murri espera l'error probablement no es produeix l'error que ell espera és a dir, potser ell està esperant més una sessió curta al porter i aprofitar-se'n d'aquesta badada però al final és Mendoza qui es precipita enviant la pilota per sobre del seu propi porter i crea una mica aquest desconcert evidentment, si tu no persegueixes aquesta pilota li dones tota la tranquil·litat al defensa perquè pugui fer la seva feina i en aquest cas cedir-li sense problemes al porter I hem de parlar d'una altra bona notícia per de la victòria i és el debut de, del nou fitxatge del Badalona, de Seku Gassama. Ramon, què tal? Com, com el vam veure? Uh, Seku Gassama, que recordem era fitxat aquesta mateixa setmana per part del Badalona, ha estat el primer reforç d'aquest mercat d'hivern uh, i va jugar un quart d'hora aproximadament. Uh, S'espera que sigui un jugador que pugui sumar una aportació important a l'atac, que pugui sumar minuts, ahir uh, ho va fer a la segona part, un jugador que té molta envergadura, que sembla que té un fort cacau que amb la seva embargadura pot eh, també fer molta nosa a les defenses, treballar molt a l'hora de recuperar pilotes, intentar baixar-les. Eh, ahir, evidentment, en aquests 15 minuts tampoc se'l pot qualificar massa perquè no va intervenir massa. Eh, sí que veiem accions com aquesta en les que anar, eh, la pilota va acabar fora de joc, però en definitiva un Secu Gassam acaba de votar, però, Toni, aquesta no serà l'última incorporació perquè està clar que en vindran més. Pueden ser quatre, si no seran tres, però jo la idea que tinc és que siguen cuatro. Un jugador que vingui més o menys cedit, que ens costi pocs calés, parlant clar, que sigui, bueno, que no sigui tan car com a millor altres, per equilibrar una mica el tema, de, el tema pressupostari, intentar, a lo millor potser que a lo millor hi ha una sortida més encara de la plantilla i, i a partir d'aquí pues, bueno, intentar equilibrar una mica l'equip, buscar una mica les necessitats. Que a vegades la gent diu, hòstia, però per què fitxar este jugador i no has fitxat en agosto? Perquè a lo millor a l'agost no volen venir, la gent ha de ser conscient una mica que el fit, ara fitxa jugadors que són els per circumstàncies que abans no eren i ara doncs, bueno, potser sí que hi ha jugadors que podem portar que els vam voler portar abans i no, no va poder ser i ara el millor sí que els podem tenir a l'abast i un dels gols, Ramon, és de Toni Lau, que Toni Lau casualment acaba sent, ara mateix és, el pitxichi del Badalona. Està en ratxa, Toni Lau. Sí, sí. La temporada passada en va fer dos, aquesta n'ha fet tres, igual la seva millor marca personal en una temporada de gols. És a dir, que n'aconsegueix tres, eh, encara està en disposició de batre el seu rècord personal en una temporada. hi marcava el primer, recordem que prèviament havia marcat el camp de l'Hurà, de València, i també havia inaugurat el marcador en una jugada molt similar a la d'ahir, el dia del València Mestalla, quan el Badalona va empatar dos a casa en aquell partit. Eh, fins i tot el Toni Lau, que ironitzava i deia, per fi un gol meu, Contribuís a una victoria, porque la marcaba, pero no guanyaba CAP partido. Partiendo un Toni Lau, un ten, para que a mes a mes, más, pues, donde también anunciaban cosas. Marqué la otra vez, igual. Eh, es, es bonito, es muy bonito la sensación de, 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 de esperar un, un niño, y bueno, ya, ya queda poquito, espero que no se corte la racha. I ara anem a veure els resultats dels altres partits, dels altres, de les altres categories de futbol de la nostra ciutat, de la segona catalana, aquesta derrota del Lloreda al camp de l'Ermes i també del Llefià davant del Premià. En canvi, la victòria del Sígol davant de l'Estartit, que ara en farem un comentari prou important que és, i la derrota contundent del Juvenil davant del Club de Futbol Barcelona. Bé, per 4 gols a 1. Ramon, hi dèiem eh, derrotes, però victòria del Sigol davant de l'Estartit, precisament, que sí. era l'equip que estava allà també competint per aquesta segona plaça. Rival directe, l'Estartit, també llevant les planes, però l'Estartit ara mateix a 11 punts, tercer classificat, empatat amb llevant les planes. El Sigol ha tancat la primera volta d'una manera molt brillant, 12 victòries, una derrota només contra el Barça en el segon lloc de la classificació, a un punt de les Blaugrana, i això sí, amb tota l'avantatge a la segona volta del campionat, amb aquests 11 punts de, de matalàs, per poder aspirar a ser l'equip classificat per competir, per anar a la Superliga a la pròxima temporada. Gran primera volta. déu nhi Ramon, que vagi molt bé. Vinga. Nosaltres el que fem és deixem el futbol i ens anem cap al poliesportiu.